Segons un estudi recent de l'Institut d'Estadística de Catalunya, es trenquen cada dia unes 64 parelles, és a dir, més de 2 parelles cada hora. I això només comptant les que van signar papers. No hi entren les parelles de fet, les relacions obertes que es van tancar de cop, ni els whatsapps amb un «necessito temps» com a subtítol d'un final imminent. Així que, mentre tu escoltes això, pot ser que algú estigui escrivint aquell missatge que no hauria d'enviar o tornant de l'IKEA amb una prestatgeria que ja no muntaran junts. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Un podcast per parlar del que passa dins, fora i a prop del llit. Menys merdes, més petons. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes un dia més a Dit al llit, el podcast en el que parlem sobre les relacions romàntiques i sexoafectives. Doncs sí, i les ruptures sovint són una part inevitable de totes les relacions. Són doloroses, són confuses, però també fins i tot a vegades poden ser alliberadores. I sí, ens han deixat marca, però també ens han ajudat a créixer i a tenir relacions futures que gràcies a aquestes ruptures han pogut sortir millor. T'han deixat alguna vegada? O potser vas ser tu qui va marxar? Segur que et van fer mal. I clar, sempre era culpa seva. Però t'has parat mai a pensar que potser tu també vas fer mal d'una manera potser inconscient? Doncs si això et sona mínimament, queda't perquè aquest capítol és per tu. I avui, per parlar de tot això, ens acompanyen dues persones molt xules que crec que ens ajudaran bastant a entendre tot el tema de les ruptures. Per un costat ens acompanya l'Elisenda Pineda, que és periodista, guionista, humorista, però també és especialista en dir les coses pel seu nom, tal com ragen. Facin mal o facin gràcia. Benvinguda. Hola, què tal? Moltes gràcies. Escolta'm, sí, facin mal o facin gràcia. A vegades dic les coses amb aquesta cosa que li poso una miqueta de carmelet, però per dins hi ha un verí tremendo. Per fer-ho una mica més dolç. Home, clar que sí, ja està, ja ens Com la entenem. vida, com la vida. Sí, home, sí, no passa absolutament res. I també ens acompanya el psicòleg Tomàs Navarro, que és especialista en resiliència i autor de llibres com, ho diré bé, La Senda Kaizen o Kintsukuroi. Molt bé. On, amb una mirada clara i un discurs empàtic, ens ajuda a entendre com funciona el dolor i a tractar-lo o com portar-lo. Sí. Benvingut. Gràcies. De fet, sovint amb una parella la gent em diu és el pitjor que em podria haver passat, una ruptura. Jo li dic, ja veuràs com potser és el millor que te podria haver passat. I sovint és el millor que li podria haver passat. Doncs ho tractarem avui. Ho descobrirem. I tant. Doncs, clar, i comencem per tu i per un dels llibres que has escrit i he llegit recentment, La Senda Kaizen, que em va agradar molt i he de dir que m'està ajudant també a mi en la meva vida personal. Gràcies. Però, pel tema que ens toca avui, volia preguntar-te per què creus que la complicitat és tan important en una relació? Perquè, clar, dius que si la complicitat s'acaba, la relació també s'acaba. Per què és tan important la complicitat? Perquè, mira, hi ha molts tipus de relació, però els que hem vist que funciona bé a nivell psicològic, vull dir que donen benestar, que t'engresquen i et donen qualitat de vida, són aquelles on hi ha complicitat, on ens ho passem bé, on podem riure de les mateixes coses, on no només és ficar-nos al llit i dir coses al llit, o passejar, no?, i fer-nos fotos, que bé que ens ho passem a no sé on. La complicitat és el que permet connectar a un nivell íntim i només hi ha complicitat si compartim prioritats i una visió del món. O sigui, si comparteixes prioritats i una visió del món, és molt difícil que no vagi bé la relació. Elisenda, Digue'm. tu un cop vas dir que ets expert en tenir parelles, però també en trencar-les. Això ho he dit a les dones i els dies, a un lloc d'aquests molt clandestí, no? Altes hores de la matinada. No, clar, és quan no escolta ma mare. Però aleshores la meva pregunta és, quines senyals tu identificaves que ja et feien pensar que aquí acabaria havent-hi una ruptura? Home, bàsicament hi ha un distanciament clar, una falta d'interès amb el que fa l'altra persona, una necessitat absoluta de sortir d'aquelles 4 parets que tu comparteixes amb aquella persona, i jo crec que hi ha un símptoma, si no tu m'has corregeix-me, si no és això una alarma, com una catedral, que és que quan poses la clau al pany perquè has arribat a casa després de treballar, penses, hòstia, tant de bo no hi sigui. Sí. Per tenir una horeta soleta, poder mirar la tele el que m'agrada, o el que siguis igual, saps endreçar l'armari, em fa nosa aquella persona a casa. Bueno, quan comencen a passar aquestes coses, després ja ve el següent esglaó, que és la discussió, el conflicte, el jo et vaig dir, tu no em vas dir, i ara no m'agrada això, no m'agrada allò, i ja aleshores ja està. És un desllorigador que acaba amb un final
tremendo i amb un drama profundíssim. Sí. O no, Jo Jo sí, tu he t'ho fas arribat a dramàtic, acabar Gemma. relacions de parella Dramàtic. per avorriment, però sense arribar a estar malament. No, No. Ostres, quina sort. Llavors encara era més difícil perquè és com, hòstia, puteja'm o fes-me alguna perquè et pugui engegar la merda, Clar, saps? exacte. No sé, fes-me la pataca al llit. Saps què és la pataca al llit? No. Això és una fantasia, L'has de fer. Si tu veus que estàs avorrida i que aquella relació necessita un desllorigador per tu mateixa arribar a dir fins aquí hem arribat, el que has de fer és agafar la baixera del llit, la poses normal en el matalàs, però el llençol que va a sobre el lligues en el que vindria a ser els peus. No. En lloc de lligar-lo en els peus, Sí. el lligues a la part de dalt. De forma i manera que quedi com un sac així, d'acord? Vale. No sé si m'explico, Sí. He de fer com una U. El Sí. lligues a dalt i llavors, ja plegues cap a dalt. De forma i manera que tu, quan arribes, fas així, obres el llit com un sobre, però el que no saps és que no podràs tirar els peus, saps? I fer la pataca és una putada tremenda, perquè això vol dir que t'has d'aixecar, has de tornar a fer el llit i odies profundament la persona que t'ha fet la pataca. Has trobat aquell motiu per deixar la teva parella. Molt bé. Jo crec que hi ha maneres potser més evidents, I sense tanta feina. Home, no és gaire feina, és feina pel que ve per després, l'altre. pel que ha de fer el llit i tornar-lo a fer. Però sí que és veritat que triguem molt en deixar la parella. Triguem molt i aleshores És es veritat, complica, ho allarguem. ja acabes amb la Però això ho fem per llet... covardia, no? Perquè no Bueno, sabem... hi ha molta inseguretat, també, jo crec, no? Què passarà després, no? Sí, i de vegades no tenim una alternativa millor. I Clar. dius, on aniràs a parar? No? A una aplicació de cites, a començar a buscar, i comencem a autoenganyar-nos, i dius, Llavors, no estic tan malament, Exacte. no és tan avorrit. No és només que no estiguis tan malament, és que a vegades l'amor fins i tot no ha desaparegut. Simplement l'amor no és suficient, però és que m'estimo tant aquesta persona. Potser com una... Vull dir, no he... Les relacions al final també, quan acaba aquesta efervescència de l'enamorament i de que tot és tan fantàstic, construeixes un altre tipus d'amor. Sí. I jo crec que en moltes ruptures la gent és com, no, si és que t'estimo, la convivència és genial, em fas molt bé, però potser ja no hi ha aquest feeling de que dius, però ja em diuen que no hi serà, però com ha de ser? A vegades hi ha molt dubte i et fa mal perquè tu estimes aquesta persona. Sí, però quin tipus d'amor estem parlant? Clar, Mira, no ho sé, això ens ho has de dir tu. Clar. De fet, m'agradaria preguntar-te, Vale. una cosa són quins símptomes o quines coses veus que no trontoien, Sí. l'altra és quines emocions Sí. no? Experimentem quan sabem que hi ha coses que no van bé. Com ens sentim? Mira, et poso un exemple Per arribar d'una a parella aquesta real de conclusió. fa poquet, que vaig ajudar, que ella estava molt preocupada perquè ell se'n va anar amb una altra dona, no? I em deia, clar, és que s'ha anat al llit, etc i tal. I, bueno, això ho puc entendre com un rechutxo. Però havien anat junts a comprar roba pels fills, havien anat junts a acompanyar-la a una reunió, a acompanyar-la a un metge, i que això és molt més preocupant. Això és molt més fotut que tenir un revolcón per impuls, no? Aleshores, quan ja no comparteixes amb una persona i estàs més segurs compartint coses que no són agradables, com anar al metge amb una altra persona, és perquè la motivació per estar amb aquella persona que vas amb el metge és molt més forta que la que està amb la teva parella. O també perquè aquí tens tot. anar al metge amb una altra persona que no és la teva parella, li estàs demostrant a aquesta persona que no és la teva parella que el nivell d'intimitat que hi tens és molt profund. Jo no vaig al metge amb ningú que no sigui o ma mare o la meva parella. M'agrada anar-hi sola, però si he d'anar amb algú, és amb algú amb qui realment hi tinc un vincle molt, molt profund i molt estret. És que Ostres. fixa't, que ho has dit molt bé, abans d'acabar-se el sexe, s'acaba la intimitat. Perquè tu pots anar a dormir i mirar el telèfon i no parlar res, però, bueno, tens una retxutxa o fas un revolcón. I dius, mira, tot molt Sí, clar. perquè tens un impuls més primari, si vols, però la intimitat s'acaba abans i no sabem veure. I, clar, una cosa és que nosaltres diem, ja he arribat a un punt que potser em fan mandra les coses de la parella, m'he avorrit, el que sigui, però potser també al revés. Pot passar que notem que hi ha coses de la nostra parella cap a nosaltres que no està funcionant bé o no ens acaba d'agradar. I, clar, potser t'entren dubtes què està passant, que no, i potser fins i tot pots arribar a preguntar-te si la teva parella encara t'estima. Com podem saber això, de si encara ens estima o no? Sí. I sortir d'aquests dubtes una mica. Mira, jo sempre veia els fets, Sí. perquè les paraules són molt fàcils. De fet, quan surto d'aquí m'està esperant el Brad Pitt i el George Clooney. Ah, què dius ara? Sí, just aquí. Me'l presentes? No, està molt bé Sí. perquè tens la sort que avui m'he depilat i si no et sap greu, Ah, jo doncs vindré mira. amb tu. Sí, sí. Home, sí, jo Vine vull- sense vindré amb problema. tu, La depilació és un gran tema també. un gran Sí, tema. és un gran tema i jo soc de la vella escola i això no m'ho traureu. No. Doncs fixa't que poc m'ha costat dir això. Vale? Que poc em costa dir t'estimo, que poc em costa dir... Bueno, pas... Aniria aquest dissabte hagués anat a casa teva de la teva mare. Però una altra cosa són els fets. Aleshores, ha deixat de fer coses per tu? Passa menys temps amb tu? Comunica menys amb tu?
Aleshores, mira aquests fets, perquè sovint ignorem molt les senyals i dius, qui s'ho podia esperar? Mira, de vegades em passa amb gent que coneixem, no? Que s'han separat, que diu, no t'ho creuràs, ens han separat. Dic, però és que això es veia ja fa 2 anys. Però com és que jo no ho he vist? Perquè no ho volem veure i ho justifiquem tot. Aleshores, aquella senyal és, bueno, haurà tingut un mal dia, bueno, té una mala temporada, bueno, tothom fa això. Clar. I triguem massa. Hosti, és curiós. A mi em sembla la covardia també en el moment de, bueno, això, de què passarà, etc. Però quan ens deixen d'estimar, Sí. jo crec que ho notes també perquè deixen de mirar-te igual. Que sí? És com, pam, de cop i volta ha desaparegut una intensitat en la mirada, ha desaparegut un interès, Sí. ha desaparegut un com ha anat el dia. És com pum, arriba, tal, no sé què, i comença a fer altres coses que és el que parlàvem abans, la desconnexió aquesta, la falta d'intimitat, bueno, comparteixo pis amb tu, però no estem fent coses junts, no estem creant aquest univers que ens pertanyia. Bueno, i aquesta despriorització, també. Exacte, ha deixat d'existir tot això, saps? Vull De dir, fet, hi ha un falta indicador d'interès. que a mi m'agrada molt explicar-lo, que és quan la teva parella es va canviar a l'habitació, si puges o no puges. O si vas a l'habitació o no hi vas. Es va canviar. Ai, vaig cap allà. Vale? I Clar, això ho faries es va sempre canviar. durant Diu, 20 que es anys? canviï. Això ho faries sempre durant 20 anys? Mira, jo porto 22 anys, 23 anys a la meva parella, i a la que puc, vull dir, si estic a casa, me'n vaig a... I a part, hi ha una frase que sempre dic, que no la diré en públic, però que segueix estant. I de fet, de vegades fem broma, no? I diu, és que em preocuparia el dia que no em diguessis aquesta frase o no vinguessis a buscar l'oportunitat en la que jo estic despullada. Jo et dic una cosa, Tomàs, a mi em fas això i et poso les maletes al replà. Cap problema. Però mira, Elisenda, una cosa molt important és que cadascú, sigui com sigui, té una parella adequada per ell. Clar, perquè que pots tenir trobis uns valors, l'harmonia. unes prioritats, però l'has de trobar, clar. Exacte. Home, jo crec que aquell moment que m'estic canviant i que ja vaig de pressa... Tu vols dir el moment que tu arribes a casa i poses la roba d'estar per casa, que treus els sostens, que és una alliberació, sobretot per les senyores. Sí. És una Confirmem. fantasia. Sí. Exacte. Al matí també, Al matí, Al matí també. Tomàs, tu tens moltes ganes de marxa, trobo. Jo sóc marxós de mena. Està molt bé. Molt a favor. Sí, bueno, bé. No, fantàstic. Ara tinc dubtes, m'engegaries o estàs a favor? No, estic molt a favor que siguis marxós. Vale. Ara, si em vens, jo soc una persona molt tranquil·la, clar, i estic allà a canviar, i em vens... Després em diràs la frase. Potser sabent la frase, Fora de et diria... Canvies d'opinió. Però Exacte. fixeu-vos una cosa, i anem a la complicitat. Sí. Al final busques oportunitats per riure. Clar. I potser, lògicament, si has de marxar, no passa res. Clar. O potser el 60 o el 80 o el 90% de les vegades no passa res. Clar. Però és unes risses. Clar. Sí, aleshores És aquell és una moment. complicitat. Vull dir que això no implica... m'està atabalant ara jo, que he de marxar, que ve a atabalar-me aquest home o aquesta dona. No és Sí. això, És una oportunitat d'intimitat on estem gaudint. És el joc. És el joc. D'acord. Exacte. I no té per què ser allò de l'habitació, perquè hi ha gent que potser és menys marxós en aquest aspecte. Sí. Al final, cada parella i cadascú és diferent, no? Necessita simplement trobar aquesta cosa que diguis és que la segueixo fent cada dia amb tu i m'agrada. Sí. O et desperta el mateix. Que tampoc l'automatitzes. No, No? és que ve... Per rutina? Sí, però mira, pensa una cosa. Sovint el que passa és que perdem aquesta complicitat i no parlem clar. No? Allò que deies, ai, percebo que potser estàs una mica avorrit, no? Una mica avorrida. O percebo que m'estàs pressionant molt per un tema, no? Sí, Pel tema. Quan parles es pot abordar un tema i pots polir, perquè és molt difícil que durant molts anys vagis en la mateixa direcció. Sí. Pot sonar una miqueta, no? De fet, calen les mateixes prioritats, però tampoc no totes exactament. El que sí que cal és el mateix nivell de respecte. Saps? Si el primer dia em dius, nen, què fas? I dius, és que a mi això... Bueno, vale, ja ens hem entès. Clar, Potser establir. podríem seguir. Sí. saps? És com establir les regles del joc. Exacte. A mi m'agrada el parxís i a tu l'oca, però tenim un dau en comú. Exacte. Doncs tirem els daus. Exacte. Veus que ho hem entès tot plegat? Que bé, Tomàs. Molt bé. Digue'ls al Brad Pitt i al d'allò, que no es moguin, que no se'ns escapin. No, ens esperaven aquí. Que ens esperin al Perfecte. final, nosaltres també volem conèixer-los. Sí. Tant. De prop perden molt, Sí, Has oi? dit, Ja, Bueno, Tant i que que ens sabem. la pillen una mica grans, també a nosaltres. a les A pel·lis vosaltres sortim sí. millor que a la realitat, Sí, no? sí, sí. Després. Però bueno, aleshores, donem per fet que hem perdut aquesta complicitat, que realment estem allargant per allargar, perquè, Sí. clar, la covardia, la inseguretat, el sentir-nos culpables, el judici de l'entorn, vull dir, és que hi ha molts factors a l'hora de deixar una parella que potser també ens acovarden una miqueta Sí. i diem, ostres, tu quina creus que és la millor manera de comunicar o com ho podem fer en aquestes situacions per comunicar a la nostra parella? Sí. Que aquí ho deixem. Mira, això hi ha un llibre que està a Itàlia només, no està a Espanya, que parla de tot el procés de parella, i destino moltes pàgines al deixar-ho. Jo sempre dic el mateix, he estat jo.
val? Perquè tampoc no cal matxacar l'autoestima de la persona ni res. Al final, mentre sigui bonic, que duri. I quan deixi de ser bonic, que sigui elegant al final. Però no té cap sentit allargar una cosa que està morta. Al final es torna un zombi, els zombis fan pudor, són desagradables i acabem perjudicats, molt perjudicats. Aleshores, és normal, de vegades s'acaba. De fet, el que és estrany és estar molts anys amb una persona, perquè la vida et posa molts escenaris diferents i poden anar canviant. I és molt difícil que segueixis la mateixa evolució. Com s'acaba? Doncs, número 1, a temps. No cal esperar. Número 2, no cal matxacar la persona. Número 3, tampoc no cal ser sincer. Estic totalment d'acord amb aquesta afirmació. M'agrada. Exacte. Clar que sí. Clar, perquè tu li diràs, no, és que mira, jo què sé, hem perdut el llit, no sé què i tal, i aquella persona ja està clar, potser hauria de Es farà fer... l'olla i... Li dius, mira, em sap molt de greu, però ha estat molt bonic i abans que sigui lleig, doncs ho deixem. I sóc jo, sóc jo que m'han canviat les prioritats, els objectius, i ets una dona encantadora, meravellosa, i tens la vida per davant. Aquí podria funcionar aquesta típica frase de no ets tu, sóc jo. Sí. Però a vegades aquest no ets tu, sóc jo, no et deixa també amb incògnites, és a dir, ja la coneixem, aquesta frase, i per tant amb aquesta frase ja estem deduint que ens estan dient això com a pagat, perquè al darrere hi ha una informació que no ens volen donar per no ferir-nos. Sí. I a vegades potser sí necessitem aquesta informació. Jo estic totalment en contra del sincericidi, però quan sóc la persona afectada, ostres, m'agradaria potser que em diguessin a bocajarro, per això, ja m'aixecaré. Però si més no saber-ho. Però fixa't una cosa és una opinió i una altra cosa és un fet. La teva parella que ha agafat la crisi als 50 i s'ha anat a la monitora de ioga a la Índia, et dirà, és que ja no em satisfàs. Doncs no és ell que té una crisi. M'explico? Això és donar una explicació... T'estàs responsabilitzant a tu de que tu no el satisfàs. Per tant, ell pren aquesta decisió en lloc de dir, tinc una crisi... Exacte. Clar, però a mi m'agradaria saber, tinc una crisi, no és la frase de no eres tu, soy jo. Però aleshores, com a part de la comunicació, tu pots preguntar. O sigui, jo crec que si no em preguntes i no et vull fer mal, seré elegant i no seré del tot sincera, però no perquè sigui una mentida lleig o justament per anar-te a fer mal, sinó per acabar les coses bé. Però clar, si llavors ets tu que em dius, mira, doncs soc grandet i puc suportar-ho i prefereixo saber-ho. Clar, a mi si m'ho demanes, el meu acte de respecte sí que potser és dir-t'ho, però m'ho has de demanar. Però és que no has puc dir de una cantar cosa? que perquè jo vull això, jo ho sàpiga, tingui la boleta màgica o tingui el valor per deixar-te una d'encara, no? Exacte, és que jo puc dir una cosa que no s'ajusta a la realitat i tu la dones com per certa. Vull dir que confiem molt en l'anàlisi que fa la persona amb la que convivim. I potser et diu una cosa que ell s'ho pensa, s'ho creu, i crec que és així, però no té res a veure amb la realitat. I tu estàs allà donant-li voltes, clar, és que hauria d'haver fet, perquè clar... És que el que et digui, i això és molt important, una opinió no és un fet. Aleshores, no podem prendre com un dictamen d'un catedràtic de psicologia o de ciència comparada a que ens digui el nostre ex. Perquè és que potser no té res a veure amb el que ha passat. Pot estar distorsionant com pots estar distorsionant tu. Vull dir, són dues maneres d'interpretar una realitat. Aleshores, a partir d'aquí, cadascú és de son pare i de sa mare. Elisenda, tu has tingut alguna relació on et va costar molt deixar la teva parella? La teva exparella? Sí. Em va costar 10 anys, imagina't. 10 anys? Oh, ja he perdut el temps, una barbaritat. I què va passar durant Molt. M'ho vaig pensar moltes vegades, però perquè també era una relació tòxica, amb una persona molt complicada, que evidentment em feia sentir, feia això, no?, de bombardejar d'amor, després em maltractava, després tornava una altra vegada i tot això et genera una dependència emocional molt gran amb la que estàs lligat. Aquest concepte té un nom i es diu love bombing. El love bombing, exacte. Hem parlat a relacions tòxiques. Doncs amb tot això, clar, vull dir, hi ha un impediment, primer perquè em sentia responsable d'ell, com a persona de si el deixo caurà, més clar, vull dir, una persona que feia servir les malalties com a si em deixes faré, si em deixes em llançaré per, si em llances... Sí, tant! Sí, un campió de la manipulació absoluta. I aleshores, clar, a mi em generava aquesta dependència, perquè no només emocional, sinó també com de si jo el deixo, prendrà mal aquesta criatura, saps? I aleshores, clar, 10 anys així, llavors és un cas molt, molt concret. No és un, hòstia, ho allargo, i després allargar-ho amb altres persones, no, jo crec que no ho he allargat. Amb gent amb qui tenia molt clar que allò ja s'havia acabat. També eren gent amb qui jo, quan obria la conversa de crec que hem de parlar, i em deien ja sé el que em vens a dir, perquè evidentment havia estat donant senyals, segurament sense voler-ho, que allò no funcionava. Per tant, en els casos més normals, sí que és veritat que he tingut uns trencaments dramàtics en el sentit que després ho he passat malament perquè trobes a faltar aquella persona, però al moment de tenir la xerrada ha sigut tot molt madur i molt adult, i molt funcional. Clar, és a dir, vas tenir potser alguna relació que ho vau deixar de mutu acord, també? Sí. I en aquestes fases, en aquestes ruptures, Tomàs,
persones que són com deixar-ho per un mutu acord, que diguem, potser les coses acaben més pacíficament, que sí que hi ha, bueno, tota la gestió i organització d'això, però sí, com a mínim, s'ha deixat de mutu acord. Potser la fase de dol és més curta, és diferent? Com és? Sí, mira, primer hem de veure si el mutu acord és mutu acord real. Vale. Al final dius per orgull, dius, pues jo també ho estava veient. Però en el fons... Pot ser per orgull i pot ser per generositat, també, perquè estimes aquella persona i dius, he de deixar anar? Sí, també és veritat, Vull dir, mira, al final molts psicòlegs tenim un problema quan ens pregunten coses que sempre diem depèn, no? Aleshores, depèn de la persona, depèn de la personalitat, no? Hi ha gent que és molt diferent, tenim tot el vano possible. Però sí que és veritat que un trencament traumàtic dificulta el dol. I quan més traumàtic, més. De fet, un trencament és un canvi. Vale? És un canvi. Hi ha canvis que triem i que no triem. Si tu deixes, el tries. Si ets el deixat, no l'has triat. Els canvis que no han triat costen més adaptar-s'hi. I a sobre hi ha canvis que són a millor, a pitjor o d'evolució incerta. Sovint, quan hi ha un trencament, la gent diu és un canvi a pitjor. I jo sempre dic el mateix, és que és un canvi a millor. Clar. És un canvi a millor. O com a mínim d'evolució incerta, depèn del que facis. Com un final, i això també fa por. En plan, destrueixo la meva vida coneguda fins ara, me n'he de fer una de nova, i això a vegades és... No? O sigui, està bé veure el canvi. Sí. I que el dol simplement és acceptar o no aquest canvi en un procés o un altre. Exacte. Però és que moltes vegades la teva vida no t'agradava i anaves fent en rutina. I això potser ha matat la relació, o potser la relació ha fet que passés això. Vull dir que no sobrevalorem l'impacte negatiu del final d'una relació, perquè moltes vegades va millor. I el que passa moltes vegades quan s'acaba una relació és que reconnectes amb el teu ésser. Vull dir, perquè vulguis o no estar amb algú i compartir la vida amb algú modifica, d'alguna manera, el teu dia a dia, perquè t'adaptes a aquella persona com aquella persona s'adapta a tu. Aleshores, tu també, després de deixar una relació, dius, ostres, ara de cop i volta puc tornar a fer allò que vaig deixar de fer, que és quedar amb les meves amigues 3 cops per setmana, per exemple, saps? O anar al cinema 2 cops per setmana, perquè amb aquesta persona no hi podia anar perquè no ens encaixaven els horaris. I de cop i volta, ostres, connectar amb la teva essència també et porta a un lloc molt interessant, no? De dir, uau, que bé que estic, hem tornat a omplir el pot, no? Que abans estava, bueno, una miqueta més baixet, i ara, pop, de cop i volta torno a brillar. És com una pila, bum, saps? Sí, està bé, això. Això és una cosa bona. Sí, de fet la narrativa que ens donem quan s'han deixat és molt important. Si la narrativa s'enclau de culpa, autoestima i tal, doncs malament. Jo soc una mica frívol, dic, escolta'm, s'ha acabat l'amor, ja està, no passa res, passa 2 vegades a l'hora, no? 60 vegades al dia, no me'n recordo ara la dada. 64 crec que eren. Bueno, jo ara mateix estic sentint com es trenquen cors. No sé si tanques els ulls molt fort, ho sents. Surt a les orelles. Doncs no és tan greu, no és tan greu. O de fet ho haurien d'assumir. Mira, una altra cosa que passa molt important és en jovenets, no? Van trencar el cor el primer amor i mai més s'estimaré. Què pensaves que passaria la primera vegada? Hem d'aprendre a estimar, no? Hem d'aprendre a triar la persona. Perquè també ens han venut la història, sobretot a les dones, del príncep blau, que serà el primer i l'únic, i ja ho veuràs, i contigo pan i cebolla, i el casament, i els nens, i tota aquesta història, que de cop i volta, quan et trenquen el cor amb 16, 17, 18, 20 anys, se t'enfonsa el món, i de cop i volta ets la persona més desgraciada de la vida, sense saber que la vida et portarà més d'una parella, segurament, i que n'aprendràs de totes, i que de totes en sortiràs bé i amb les piles carregades. O sigui, que és el que ens haurien d'ensenyar, no? I tornarà a passar, no pateixis. Però de fet, sí. Mira, hi ha una cosa que és molt curiosa. Una vegada em van demanar una xerrada per tot un institut, totes les línies d'educació sexual. I jo vaig dir, mira, educació sexual no. Tenien 14-15 anys, però educació afectiva. Com triar bé la parella, tenir unes expectatives adequades, identificar el xantatge emocional, el sí, m'estimes, i la vaig fer una vegada. No me la van deixar fer més. Per què? Perquè era molt revolucionària, molt disruptiva. Ui. I explicava això, explicava que, escolta'm, vull dir, has de tenir la joventut coneixent parelles, perquè arriba un moment que sabràs triar, és com provar formatges, no? Correcte. Diu, m'agrada molt el formatge blanc de no sé quina marca. No, prova formatges de veritat. Clar. Per mi el problema i la por ja no està en l'amor d'adolescència, que sempre és el que fa més mal, sinó quan ja tens certa edat, et planteges tenir fills i que potser no tens molt més marge, tal, dius, ostres, ara ho dinamito tot, torno a començar de zero, em perdo potser l'oportunitat de la meva vida. El que costa molt, jo crec que és més refer la vida a certes edats, més que en la... Sí, perquè gestionem malament també l'impacte, Vull dir, des del dolor traiem conclusions que no ens ajuden. Sempre dic el mateix, mai més confiaré en una dona. Espera't, parlem d'aquí un any. De moment no treguis conclusions. Sí, clar, De moment curem la ferida. Fem-ho assertivament. No sé si té molt a veure aquest concepte amb el que estàvem parlant ara, però en el teu llibre, en Kintsukuroi, tu parles de la distorsió del pensament.
A què et refereixes amb això? Què és? Mira, pensem més malament que bé. Val? Tinc un llibre que és de pensament i tinc cert reconeixement a nivell internacional perquè estan molt traduïts en pensament. Val? I jo, expert en pensament, que dic a la meva vida professional a analitzar el pensament, sempre penso que em puc estar equivocant. Clar. Vale? Sempre. Què pensa la gent normal? Mira, 7 de cada 10 persones es creuen més intel·ligents que la mitja, quan estadísticament només 2 de cada 100, 7 de cada 10, 2 de cada 100 són més intel·ligents que la mitja. Clar, què passa? Doncs que la gent té les seves conclusions, fa les seves paranoies, fa les seves teories, estiguin equivocades o no. Per això és tan important quan et diuen et deixo per això. Però igual no té ni idea el que està dient aquest home o aquesta dona. Llavors, distorsionem el pensament perquè quadri amb les nostres creences, el que hem vist a casa, hem vist un tipus de relació a casa, no? Doncs, per exemple, que el pare maltractava la mare. Aleshores, repetim esquema. Per què? Perquè no ens resulta dissonant quan algú es tracta malament. clar. Només que es tracti una miqueta millor, ja dius, no és com el meu pare. Sí? Diu, bueno, i l'altre doncs forma part del pack. Aleshores, pensem molt malament molt sovint. És com una cuirassa per treure'ns culpa de les coses, no? Perquè si ho intentem pensar com algo que estem fent bé, perquè ho interioritzem, Sí. el problema és que els altres no ho veuen igual que nosaltres. Sí, i sovint barregem les nostres pors, els nostres desitjos, els nostres fantasmes, amb el que pensem. També la culpa, Per exemple, la gent amb baixa autoestima és culpa de moltes coses. La gent amb autoestima excessivament elevada, al revés, tot és culpa d'algú, de l'altra persona, de la parella. Tot és culpa teva, filla. I dius, bueno, potser no. Si estàs viatjant sempre, potser no és culpa meva. Potser pots tenir una feina diferent o fer alguna cosa. Doncs- Aleshores, hi ha molts factors. Sí, parlant una mica de qui té raó, qui no té raó, qui té la culpa, qui no té la culpa, què us sembla si passem una mica a jugar? Vale. D'acord. Aviam, us proposarem diferents situacions de diferents pel·lícules o sèries, diferents situacions de parelles, estem parlant, i aviam què en penseu vosaltres. Més enllà de si algú té raó o no, que també ens ho podeu dir si voleu, què en penseu vosaltres d'aquestes situacions? Llavors, comencem amb la primera situació conegudíssima, Ross i Rachel Friends. Ah, Suposo que la coneixeu, si no, és que, clar, Ross i Rachel, una parella molt coneguda, doncs ho van deixar com per un temps, no? La típica frase, necessito temps i després ja bueno, veurem. aquí ja comença el primer conflicte. Un break. Perquè, Clar. clar, no s'entén a la frase aquesta, tu em vas dir temps i no t'ho vaig dir. Aquí va. Ella pensa, clar, ell va fer com de les seves amb una altra persona en Clar. aquest temps i ella ho va considerar una traïció. Qui té raó? És o no és una Aquí. traïció? Sí. És un problema de comunicació i Primer de d'enfoc. tot. Perquè si hi ha un problema amb una parella, com el vols solucionar tu sol, sortint de la parella? Clar, què passa? Que per art de màgia s'arregla sol el problema, no? Aleshores, està més a prop de la traïció, però jo diria que és un problema de comunicació. Jo crec també que és un tema de que tu projectes amb l'altra persona el que et passa a tu. Llavors, si Rachel diu necessito un temps, ella necessita el temps per curar les ferides, per endreçar el cap, necessita el temps per tancar-se dins de casa, per pensar, per raonar. En canvi, l'altre necessita el temps per, pum, sortir, passar-s'ho bé, i si pot tenir una relació esporàdica amb una altra persona, la té i no li dona aquesta importància. No? Són dues maneres diferents d'afrontar aquest parèntesi, i en cap, el que li passa a la Rachel és que ho entén com una traïció perquè espera d'ell que tingui el mateix comportament que té ella. I aleshores, com, ostres, Clar, allò que esperem que la persona faci clar, no... la teva no ho coherència no ha de ser la coherència de l'altre, no? Moltes vegades, llavors, bueno, doncs no haver-ho dit, saps? Clar, És que sí, clar... Això també deixa molt clar de que no tenien gaire futur junts. Ah, No sé què passa sí. a la sèrie, Ah! Però clar, si... Doncs opino com tu i no has vist la sèrie. Sí, és tot un És un tema. altre gran tema. Les parelles que ho deixen un cop o es donen un temps per donar-se una altra oportunitat. És allò de segundas partes nunca fueron buenas. És a dir, si ho deixes una vegada, Sí, també en parlarem defini- d'això. Sí. parlem-ne després. Vale. Sí. Continuem, va. Vale, segona situació. Hi ha una sèrie que es diu Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Carai, l'he no vista. podien haver trobat més curt, això. No. Noi. Té un títol complicat com la pel·lícula. Sí. Doncs hi ha una parella, que són en Joel i la Clementine, que s'esborren mútuament la memòria per oblidar-se un cop ho han deixat. És a dir, és una Ah, és ruptura. Olvídate de mi, a la pel·li? Es va traduir en Sí, clar. castellà amb Olvídate de mi, Sí, oi? sí, Vale, i vale. tant. Sí, és el Jim Clar, Carrey. Crec que he dit que era una Que ella- sèrie. que ella Molt bé, s'esborra. Gemma, has fet molt bé els deures. No, passa res. està bé. Clar, ara quan has explicat la trama dic, clar, que es pinten els cabells de colors a cada... Sí, no? exacte. exacte. Sí. Doncs total, hi ha una ruptura i s'esborren mútuament la memòria per oblidar-se, però acaben trobant-se de nou. Què és millor, oblidar una relació que va fer mal o recordar-la i entendre-la? Jo, des de la psicologia com a psicòleg, treure l'aprenentatge i arxivar-ho.
però no repetir el mateix error. L'home és l'única persona que ensopega 2 vegades en la mateixa pedra, 2 no, 30.000. Aleshores, té l'aprenentatge, com molt bé havíeu dit a la intro, no? De que potser he fet jo alguna cosa, potser ho ha fet ella, no som dolents, potser m'he equivocat al triar la parella, aleshores, bueno, ja està. No cal que estigui present, eh? De fet, jo sempre poso l'exemple del cotxe. El meu retrovisor és petitet, de tant en tant l'hem de mirar, però si fos molt gros i es tapés tot el parabrises no aniríem enlloc, no? Aleshores, de tant en tant mirem, això em sona allò que vaig aprendre, i ja està. Bueno, com a psicòleg, eh? Jo estic totalment d'acord. El concepte carpetasso és una cosa que ens hem d'aplicar quan acabem una relació. I jo crec que el treball de recordar que és el que no volem tornar a reproduir ja surt per si sol. Tu ja detectes que allò, pam, no saps per què, però ja no et ressona bé. Una red flag, pam, això ja no em funcionarà, no, fora, o parlem-ho, o canviem-ho, o arreglem-ho, saps? Però tu ja saps, sense necessitat d'haver-ho de pensar, el teu mecanisme mental ja ha fet la feina. Ja t'està dient per qui no. I també té les seves coses bones, penso. A mi m'agrada perquè jo també he acabat bé amb ex meus, no tens per què acabar de cul, i per mi hi ha una nostàlgia. És a dir, també hi ha coses bones que has viscut amb aquesta persona. Si no haguessis sortit amb ella, i això també és bonic recordar-ho a vegades. És una experiència que portes a sobre i que ningú et traurà, per més que la vulguis esborrar. Tu pots oblidar aquella relació, pots dir, mira, passo pàgina, però quedar-te també amb les coses bones a banda de mal que no repetiries. Exacte, i tot el que has après. Exacte. Doncs la següent situació és de la sèrie Fleabag, vale? I és en una situació amb un capellà, per exemple. Ell tria l'església i ell es queda amb tot el que no podrà ser. En una situació quan tu saps que una relació no té futur, però hi ha amor. començaries? Hi ha amor, tu veus, hi ha una atracció, no ho farem perquè no i entraries o millor no entrar? Quan veus, clar, que no tindrà futur. Fa senyal. Comença! Mira, no serveix de res ficar-te en una carretera que ja saps que va amb un abisme i que cauràs. Perquè quan més porta recorregut, més complicat és. Comencen a haver-hi vincles, xantatge emocional, que abans has dit, no? De si m'estimes, si ja veus que no va enlloc, diu, bueno, provo per si de cas. Mira, jo ensenyo a la gent a pensar en probabilitats, no en possibilitats. Però la gent pensa molt en possibilitats. És possible que això funcioni? Clar que és possible. Igual que és possible que caigui un helicòpter ara mateix aquí, és possible. Però com és de probable? Molt poc. Aleshores, si la probabilitat és baixa, no t'hi fiquis ja, perquè acabaràs amb dolor. I mira, moltes vegades, això els psicòlegs no ho poden dir, en entrevistes sí, però cara a cara no. De vegades diries, això t'ha passat per idiota. Clar. Perquè ja ho estaves veient, no ho la veies pedra clar. està aquí davant, no? Clar, és que has anat directe, aleshores, quin és el problema? Doncs treballem això, però el problema és que ja ho veies. Ens enamoro i ens encanta posar-nos amb persones i en llocs conflictius. Jo sé que aquest tio em portarà problemes, però ara m'és igual, m'hi tiro. Clar. Ho saps, eh? M'hi llenço perquè és una Ho saps, atracció que no Exacte. pots evitar-ho. Sí, tant. Ens atreu posar-nos en problemes en aquest aspecte. Mira, jo en aquesta xerrada ensenyava a diferenciar l'obra social de l'amor i de l'admiració. Vale? No és el mateix admirar que fer obra social que estimar. Amb això, només ens haguessin explicat això a l'escola, igual és canviar la nostra vida I tant. amorosa. I tant. Ui, i la de tothom, no? la de Com a tothom. societat i com ens Això és molt relacionem. important. Jo, de fet, peco d'empàtica. A vegades, una cosa que és bona com l'empatia, jo sóc sobreempàtica i a vegades sóc la típica persona que no sap dir que no, que sempre poso el benestar dels demés per sobre del meu, i a vegades això és molt important. Fins a quin punt estic fent una obra social pels demés Clar. i m'estic desprioritzant o descuidant a mi mateixa i les meves emocions, però és que em sento tan egoista. Sí, però és que pensa que l'amor ha de començar bé fàcil. I t'has de passar el dia tenint sexe, rient i fent plans. Ui, tant. Vale? 2 anys així, Tomàs. Clar. 2 anys, mínim. Jo és l'únic que Mínim. demano. Mínim 2 anyets. Exacte. Saps? Està bé. Aquella pujada de suflé que dius, buah, torno a Clar, tenir el 20 problema anys. és després dels 2 anys, quan evidentment tot això sí o sí baixa una mica. Bueno, baixa, però Poden si és vendre que construït és bé, partida. et queda una cosa, et queda un sofregit, nena, que allò amb uns musclets. Oh, que bo. Boníssim. Doncs vinga, anem per Última l'última. situació. Història d'un matrimoni. Sí. Charlie i Nicole. Tots dos s'estimen, però volen coses diferents i acaben trencant. Què pesa més, l'amor o la realitat? I es pot estimar bé, malgrat tot? L'amor no ho pot tot. No ho pot. Estic totalment d'acord amb tu. Sí. I fas molts sacrificis en nom de l'amor, i sovint, per exemple, amb els fills, no? Aguanto el teu pare pels fills, i un dia el fill et diu, pues que, clar, imagina que acaba amb algú repetint esquema, i li dius, però fill meu, com has acabat amb aquesta dona? I et diu, mama, he fet el que tu m'has ensenyat. Clar. Diu, però si jo m'he sacrificat per tu, diu, i per què ho has fet? Perquè, mira, estàs fent-me patir també. Doncs l'amor no ho pot tot. No. Clar.
No, totalment d'acord. Hi ha circumstàncies de la vida, hi ha escenaris en els que hem de posar cap i prendre decisions. Mira, abans que parlàveu d'això, jo crec que es barreja una mica. L'amor ho pot tot i hem trobat una persona amb qui ens hi entenem, però les circumstàncies fan que no puguem estar junts, doncs això t'ho has d'empassar. T'ho has d'empassar i penses, doncs mira, la vatzia, si deixes anar, després també és que ma mare té una frase que a mi m'encanta, que és no és tapatir, saps? I és així. Vull dir, si això no funciona és perquè en el teu camí no estava fet per tu. Molta il·lusió te'n pot fer? Sí. Bueno, a mi també m'agradaria tenir un Tesla, saps? I de cop sé que no el puc tenir. I llavors, bueno, cadascú ha d'aprendre a tenir les coses i a gaudir del que li dona la vida, les cartes que et dona la vida, no? I saber-la jugar, sobretot. I llavors jo crec que en aquest sentit, si un matrimoni t'estimes molt però allò no funciona perquè tens interessos diferents o perquè un vol viure a Tòquio i l'altre a Nova York, doncs escolta'm, siguis feliç i ja està. I si hem de tornar a trobar-nos ja ens trobarem, però de moment les circumstàncies són aquestes, per tant, poker de ases i anima per totes. Sí. Doncs tornem a la nostra tertúlia. Vale. Sí. I seguim parlant del que deies tu, Gemma. Les Ha anat segones molt bé per treure el oportunitats. tema, perquè un cop has deixat una relació, anem a parlar d'aquestes segones famoses oportunitats. Sí. Tu, per experiència, per opinió, o tu com a psicòleg i com a expert, com hem de veure aquestes segones oportunitats? Són bones, no són bones? Depèn. Si no canvia res, passarà el mateix. Val? Perquè per art de màgia no canvien les coses. I és molt difícil, ens donem un temps, no? Parlem perquè hi havia un problema entre els dos. Aleshores mirem, potser esteu el problema, però ens afecta a tots dos. I després hem de tenir clar que sempre s'han de fer alguns canvis. I jo sempre dic, valorem l'índex d'esforç d'aquest canvi. Perquè si ens suposa poc esforç, recollir l'habitació, que al final dius, bueno, no el puc recollir jo, doncs tinc algú que m'ajuda i m'ho recull ell o ella, doncs no passa res. Però si l'esforç és molt elevat, molt intens, i l'has de mantenir molt de temps, ho faràs una setmana, 2, 3, però no podràs mantenir amb el temps i tornaràs a estar igual. Doncs d'entrada la gent t'hauria d'encaixar força bé tal qual són. Si has de canviar com pensa, com vesteix, com a qui vota, és massa complicat, no? I molt sovint el que fem és aguantem, desapareix l'amor, hi ha la crisi, estem fora i dius, no, però hi havia coses boniques, va, tornem. Però heu xerrat de què era el que no encaixava, perquè si no passarà el mateix. Tu has Clar. tornat mai amb algun ell? Sí, he tornat i no ha funcionat. I no ha funcionat. No ha funcionat, no, clar, perquè és el que tu deies. No hi ha hagut una conversa madura en el que hem segut tots dos i hem dit, escolta'm, què és el que ha passat aquí? Ha passat això, això i això. Estem disposats a canviar-ho? Ho podem canviar? Clar. Hi ha d'haver aquest esforç titànic per canviar l'essència, el pinyol d'algú? Ostres, noi, si tu ets un albercoc i jo soc un pèsol, doncs, escolta'm, ja cal que ens hi esforcem moltíssim, però sempre ens trobarem amb la mateixa paret, saps? I m'agradaria puntualitzar una cosa, que és un dubte que tinc. Per mi també el sacrifici o l'esforç poden ser coses de rutina, com fer-te al llit cada dia, coses que a mi em treuen de polleguera o coses potser una mica de la teva manera de ser. Però a vegades exigim un esforç emocional a l'altra persona. No, és que jo t'estimo molt i vull fer l'esforç de tornar a reconnectar amb tu, de tornar a sentir-me còmode amb tu, però com puc forçar el meu cos a tornar a trobar un sentiment que un sentiment no el puc provocar que apareixi? No. Aquí jo crec que hi ha un... Sí. Jo em trobo de vegades amb gent, no? Doncs que potser tenia baixa autoestima i anava amb una parella, la parella era protectora, molt paternalista o maternalista, i ha guanyat seguretat i autoestima. Llavors he dit, escolta'm, ara no siguis tan paternalista i dona'm aire. I diu, ja, és que jo sóc així, Clar. no puc canviar. I llavors m'ofegues. Clar, m'ofegues. És que jo te donava peres, ara vols síndries, però jo és que sóc donador de peres. Clar. Clar. Aleshores, i podíem fer un ingert que siguin síndries, és que ell dona peres. I tu has exacte. canviat, aleshores, ara no et va bé, per això no hauria de ser tan dramàtic. És aquest, no?, el tema que també hem d'aprendre a acceptar que si som diferents i arriba un moment que no ens entenem o que les coses s'han acabat, muntar el drama i també a les segones oportunitats crec que també existeix un punt d'idealització i de romantització del que havíem sigut, el que havíem estat, i que de cop i volta ens volem reenganxar en allò, no? Sí. I moltes vegades potser la segona oportunitat neix d'un dia que vas a fer un cafè, una cervesa, us mengeu la boca, acabeu al llit i l'endemà és tot de color de rosa. No, perquè saps? dius, clar, bueno, el sexe de comiat i al final ja no Aquí és de està. És comiat. l'efervescència del moment perquè t'has reconnectat físicament o és tot el que porta raó? Aquí està. Llavors jo crec que ho barregem tot una altra vegada. Vull dir, estem barrejant aquella pujada química que acabem de viure tots dos amb un enganxar-nos de nou amb el que vam ser. És que ja no som allò que vam ser. I això és simplement un divertimento que acabem de tenir i que està molt bé i perquè ens ha funcionat només avui, però cal també deixar-ho anar, no? I al revés, és que adonar-te'n de... No sé si t'estimo a tu o estimo la vida que tinc amb tu i que tu em dones. Ah, clar. També és aquesta por de... És que realment m'agrada el meu dia a dia
i m'agrada la vida que tu em dones. I jo crec que estic enamorada de la nostra relació, no estic enamorada de tu. Clar. Mira, hi ha moltes separacions, però si hi hagués una paga, saps? Per una persona que no es pot separar per dependència econòmica, sigui ell o ella, I dius, no, em vull separar, fan un estudi, diuen, sí, per aquesta renta i tal, et donem una paga perquè et puguis separar, hi hauria moltes més. Moltíssimes més. Completament. Hi ha una dependència econòmica i sobretot amb la generació de les dones que són les nostres mares, no? Dones que ara tenen 70 anys o així, que han estat sempre dones que han treballat a casa, cuidant els fills, etc, i que no han tingut mai un sou a final de mes per poder fer la seva feina i depenen dels seus marits. Tots aquests matrimonis que han aguantat anys i panys i que encara ara estan fent inclús noces d'or, són gent que segurament són molt infeliços, però han hagut d'aguantar per aquest tema i avui en dia companys meus també i amics meus que estan en la mateixa situació, no perquè... I joves. Clar, és que on te'n vas sol, amb un pis a refer, a compartir amb gent desconeguda. Amb com està ara l'habitatge, el lloguer, tot plegat, els sous, menjar si tens criatures, i llavors sí que la pilota, la bola de neu és tremendíssima. I t'has de suportar amb una persona amb qui ja no només has desconnectat, sinó que possiblement també està generant conflictes. I, ostres, i això és un ambient que és una olla a pressió dins de casa. Vull dir, estàs contaminant tot allò d'una energia molt negativa. Vale. Quines conseqüències, doncs, pot tenir una ruptura per començar o sostenir futures relacions? Aquest procés també suposo de sanament personal, després d'haver-ho deixat amb algú, després de la segona oportunitat, de tot el que tu... Ja anem a començar noves relacions arrel d'una ruptura. Depèn de l'expectativa de la persona sobre l'amor, Jo sempre dic que després d'una trencada llarga, de trencar una relació de llarga durada, la següent relació és pont. Si has conegut una noia pel Tinder que ho acaba de deixar amb un noi de 20 anys, no aniràs enlloc. Perquè és un pont, perquè tornes a connectar l'amor, no? Tornes a connectar les relacions, tens molt que fer net, parles molt de l'ex, compares, etc. Aleshores, això s'ha de gestionar. I de vegades ho hem de gestionar amb l'ajuda d'algú, sigui una amiga o sigui un professional, perquè ens ajudi a objectivitzar el que ha passat, per tenir les conclusions adequades. Perquè hi ha gent que no ho supera, perquè acaba pensant que té la culpa, que no és mereixedora, al revés, o que... Mira, tinc un amic que en 14 anys, clar, que tenien 14 anys, va fer una novieta, no? I a la festa major van a buscar un beure i al tornar la novieta estava ja menjant-se la boca... És que les festes majors són molt perilloses, Tomàs! Ai, les festes majors! I aquesta noia era pèl-roja. A dia d'avui, 35 anys després, no vol saber res de les pèl-roges. Fixa't. I si pogués, posaria a les aplicacions de cites, posaria pèl-roges no. Aleshores, fixa't que ho gestionem molt malament. Aleshores, hi ha gent que es dedica a això, és experta, o llegeix llibres que puguin ajudar amb això. Insisteixo, ens ha set tremendos, perquè al final l'amor s'ha acabat. Clar. Ha estat bonic, doncs s'ha acabat, ja està. Però jo què he fet? Doncs potser no cal tampoc ni pensar què has fet, sinó s'ha acabat per circumstàncies conjunturals, perquè ha passat una altra noia que li ha agradat, i a tu ja li agradaves, però té un moment tonto i s'ha anat amb una joveneta, per dir alguna cosa, no? No has fet res. Doncs mira, i quina conclusió trec? Doncs que mira, que estava amb carència o que era idiota. I ja està. La conclusió és que era idiota. I tu et dediques a tornar a buscar parella. Això ajuda molt, pensar que l'altre és idiota, per refer-te. Sí. Per refer-te. Però també m'agrada molt el que dèiem abans de la reconnexió amb un mateix, no? De tornar a fer tot allò que havies deixat de fer. I perquè és el que deies al principi, Tomàs, com que no totes les relacions han de ser com supernegatives, i de fet ho deies, que molta gent diu és el pitjor que m'ha passat, però també pot ser el millor que et passarà, però potser ara no ho saps. Explica'ns una mica quines experiències has tingut i com, no sé, potser després d'un temps de teràpia una persona ha tornat a la consulta i ha dit sí, tenies raó? Sí. A més, és una cosa que jo sempre els hi deixo escrit i els hi deixo dir que això hi haurà un moment que obriràs, i posa, ja t'ho havia dit, que com passa això. Poseu-vos en context. Dona de 40-50 que l'home s'ha anat amb una joveneta. És un clàssic, això. Jo ara que estic en aquesta dècada, tinc una persona molt propera a mi que això, crisi dels 40, se'n va amb una de menys de 30. Sí. Tremendo, Sí. I dones, que algunes les conec i algunes no, però algunes han passat amigues meves, Clar, estic en aquesta edat. Sí. I venir, consultar o fer un cafè i dir, és que tu no ho veus ara, però ja feia molt temps que no anava. Clar. I jo no puc dir res si no em demanes. Però a vegades em demanen i ho dic i s'enfaden amb mi i em deixen de veure. Ah, sí? T'ha passat això, Sí. Tomàs, i tu com ho veus? Dic, no m'hi fico. No, digue-m'ho, que... Doncs això no va enlloc. I quan ho fiques?
Aleshores, hi ha un període de dol, el treballem, i al final escolta'm, és que al final, mira, tinc una setmana soc soltera, una setmana soc mama. Clar, si és el millor del món! M'he tret un tio que, bueno, doncs anava amb ell per inèrcia. Estic coneixent altres nois. Clar. Aquest ja feia molt temps que no em valorava, que per això se'n va anar amb algú altre. O no estic coneixent a ningú, Vull dir, simplement Exacte. estic fent la meva, Exacte, Uau, sí, sí. aquesta plenitud individual és meravellosa. De no de recollir calçotets pel terra. Oh, que De no de fer tal. I tant, amiga. Aleshores, té moltes avantatges, té moltes. Sí, totalment. L'Helena Crespi sempre diu que no som mitges taronges, sinó que som taronges senceres. Sí, això ho va dir. Això ho va dir, aquí ha dit el llit també. Sí, és meravellosa i a mi aquesta metàfora em serveix moltíssim. El nostre capítol pilot podreu escoltar justament aquesta frase. Però és meravellosa perquè és tal qual. I jo sóc una persona que havia anat encadenant relacions, des de relacions que tenien una durada dins del temps, fins a relacions pedars, fins a relacions esporàdiques d'un amic, que tal, no sé què. I de cop i volta em vaig trobar en una temporada que vaig pensar, i si pares, saps? I si prou de tot això? I si ara fas el que realment et dóna la gana? Ostres, doncs va ser fer això i prendre aquesta decisió i començar a fer coses només perquè a mi em venien de gust, que em van omplir l'esperit, però d'una manera tremenda, o sigui, vessava d'alegria i no necessitava estar amb ningú, saps? I això és una cosa que també és llaminer després, quan coneixes algú altre, perquè tu ja és una persona que brilles, que dones, que saps? I ja estàs cridant a un tipus de persona que brilla amb la mateixa freqüència que tu, que exacte. I llavors ja el tema de l'encaix i de la felicitat, si és que existeix, ja ve més donat, saps? No estàs cridant a tipus de persones que no encaixen. És tal qual. De fet, hauria de ser un pilar més l'amor, la parella, no? Pues la feina, els amics, exacte. Jo, el meu creixement, el meu projecte professional, i la parella és un més, també. Exacte. I ja per acabar, l'última pregunta. Abans de l'últim joc que us hem preparat, us volia preguntar què recomanaríeu a una persona que s'està plantejant deixar la relació, però no sap com fer-ho, o que encara està com en aquella fase de què faig? Com deixar, vols dir? Sí. Clar, això depèn molt de la parella que tinguis i com siguis tu, no? I del que hagueu viscut junts i en quin punt de respecte us trobeu, no? Sí. Mira, depèn molt. En la parella passa com amb els ral·lis. No em digueu com, vaig acabar coneixent a pilots de ral·lis, I vaig trobar una metàfora perfecta, que és o acceleres o frenes. En un ral·li no van a una velocitat mantinguda. No, clar. Acceleren fins que han de frenar i frenen fins que poden tornar a accelerar. Aleshores, si ja t'estàs plantejant que no va bé, que el tema no funciona, crema un cartutxo i parleu, i mireu. Aleshores dius, mira, hem parlat i crec que no va enlloc, doncs no esperis. Afrontar la situació amb una conversa directa i sense por. Sí. Anar posposant no va bé. Sí, no va bé. I el dol, escolta'm, si hi ha dol, jo sempre penso que el dol s'ha de passar, que plori tot el que hagi de plorar i quan ja no tingui més llàgrimes, que vagi al cine i al teatre i a concerts, amb amics. I a ballar. I a ballar. Sí, i a ballar. I donar les gràcies. Jo és que penso, per sort he tingut ruptures més bones que dolentes, he pogut acabar sent amiga dels meus ex, i jo ara, per exemple, també si deixés a la meva parella, li donaria les gràcies per haver-me donat els anys que m'ha donat i per haver-me fet ser la persona que sóc. Crec que això també, mirar les ruptures des de la gratitud, si realment han sigut bones relacions, no han sigut coses molt tòxiques, no hi ha hagut el conflicte, és a dir, si tot acaba abans de tota aquesta merda, clarament dit, no? Mira, hi ha una cosa que ara l'explicaré, la vaig explicar fa molt de temps i la Núria, la meva dona, es va enfadar. Però com has dit això? Jo cada matí... I tornaràs a dir, Tomàs? D'acord, jo només et vull dir que ho tornaràs a dir. No, a més, ja ho vam parlar i ho hem entès tots dos, i la seva postura i la meva. Jo cada matí en llevo, la miro i dic, un dia més. I em va dir, però com has dit això? I jo em vaig dir, carinyo, és que és molt bonic. Clar. Perquè no estem anant per inèrcia. És una cosa que també em diu la meva parella. Un dia més amb tu. I a mi em sembla bonic, al final. És que està bé. No és bonic. Bueno, doncs ella, quan s'enfada, et mira i diu, va, un dia més, Tomàs, un dia més. Però fixa't que el fer... seguir en la parella amb sentit és important, perquè ha de tenir un sentit. Ha de ser bonic, ha de ser... Sempre hi ha dies millors, dies pitjors, no? Situacions que et porten una miqueta al límit. Però quan ja no té sentit i els dies són rutines, ja fa molt que dius... Ja fa molt que no tinc ganes d'arribar a casa de ficar la clau, no? Tinc qualsevol plan, em va bé. T'ho has de plantejar.
Molt bé. Doncs anem a jugar per acabar aquest fantàstic capítol, que crec que ens ha quedat molt rodonet i molt maco. Ara sí que volem que us mulleu una miqueta vosaltres, no personatges de sèrie, i us proposarem situacions de si has pensat mai, has fet mai, has sentit mai. D'acord. Val? Fins on vulgueu compartir. Fins on vulgueu compartir, evidentment, amb tot el respecte. Jo m'he de posar en context perquè no miro gaire la televisió, aleshores m'he de posar en context No, de la això sèrie o justament, personatge, No, justament No va de són. televisió, vale. sinó que volem que us despulleu una mica vosaltres mateixos, emocionalment parlant. No, si vols físicament, jo ara mateix. T'he vist amb ganes ja, eh? Sí, amb aquesta cosa. Vale, primera, heu pensat mai alguna vegada que potser hauríeu d'haver lluitat més per una relació en concret? Mira, jo de jove sí, i després amb el temps vaig entendre, i ja estudiant psicologia, que no val la pena lluitar. Ha de ser fluid. Jo no ho he pensat. Una vegada se'm va escapar un noi que m'interessava bastant i després vaig pensar, com diu ma mare, no està patir. No està patit. O sigui que ja està, no passa absolutament res. No, lluitar és el que tu dius, perquè quan les coses ja no van bé, és que és un desgast innecessari. I heu fet mai marxar d'una relació tot i estimar encara aquella persona? El que dèiem de deixar-la havent-hi amor perquè l'amor no ho pot tot? És Us que hi ha ha diferents passat? tipus d'amor, però quan l'amor de parella, que hi ha una part romàntica, una part passional i una part cognitiva també, no està complert les tres, jo ho he deixat. Sí, estimant encara per les circumstàncies, sí. Va ser la meva primera parella, dels 16 als 22, i vam passar 3 anys que no ens vam veure, però després vam recuperar una relació d'amistat, que també és amor, i aquest any, el dia 27 de juliol, fem 30 anys. Del primer dia que em va dir vols sortir amb mi, que aleshores es demanava per sortir, Clar. no? Clar. Vols sortir amb mi? Sí, i fem 30 anys i crec que alguna cosa farem per celebrar-ho. Molt bé. Que és bonic, sí. Val? Heu sentit mai que et trencava més l'autoestima que el cor, una persona? Si us heu arribat a trobar I en una tant. relació on se us ha minat més l'autoestima, Sí. I és un error perquè vincules l'autoestima a l'acceptació de l'altra persona. I és un error, perquè tu pots valer molt, però no encaixa per aquella persona. Aquella persona té un criteri que és vàlid o un criteri que és idiota. Aleshores, doncs no sap veure, no passa res. Però també és lícit que no vulgui estar amb tu, Clar. Aleshores, que no t'acceptin no vol dir que no tinguis valor. I això és una lliçó que tothom s'hauria d'aplicar i tatuar-se al braç, tots els joves, que no t'acceptin o que et rebutgin no vol dir que no tinguis valor. Sí, en el meu cas no era un rebuig, era una necessitat de tenir-me entre 4 parets, per tant l'autoestima minada, i ets una merda i ets una porqueria, i se't treuen les ganes de sortir de casa, de conèixer altra gent i d'avançar. Per tant, era aquest maltractament psicològic que sí, ho va aconseguir. I a vegades a les dones que hem patit maltractament, crec que és la primera vegada que ho explico, però la gent es sorprèn de com una tia tan intel·ligent com tu o tan echapalante com tu pots caure en aquesta trampa. Bueno, precisament perquè ells s'agafen a gent que té un mínim de saber anar pel món, entén-me, però bueno, s'enganxen a això i xupen tota aquesta vitalitat i aquesta energia per empoderar-se d'alguna manera i a tu et fan sentir una porqueria. No, No, Déu-n'hi-do. jo t'ho explico fàcil, Això és com dir, com un tenista com tu, Rafa Nadal, juga tan malament a futbol. Clar, Tens perquè unes soc competències, tenista. unes habilitats que són X, i després a nivell afectiu íntim són unes altres, que no tenen per què correspondre. Sí, exacte, sí. Sí. Molt bé. Heu revisat mai una carta, missatge o regal d'una exparella mesos després? És a dir, heu obert el baúl de los recuerdos? Això és molt mono! Jo feia carpetazo, Tu fas carpetazo del tot, Sí, però és que jo tinc clar una cosa, com a psicòleg, que és que els records els distorsionem molt. Sí. De fet, quan algú, aquest perfil abusiu, que deies, aconsegueix deixar la parella, sempre li dic, fes una llista de tots els motius racionals pel que la deixes. Perquè d'aquí 2 mesos diràs, era tan mono quan estava bé. Clar. Saps? Aleshores jo el carpetazo tinc la mà ràpida. Sí. Jo també faig carpetazo, però sí que amb relacions com aquest primer nòvio o amb nens amb qui t'escrivies, relacions Tens tan molt antigues, bons tan antigues, records. allò Aquest tinc punt naïf, cartes. també, Sí. que és aquesta nostàlgia maca. Bueno, són els Correcte. teus records Sí, i guardar-ho. Clar. Jo és el que dic, quedar-se amb Sí. a mi m'agrada quedar-me amb les parts bones de moltes relacions i a vegades tinc coses a casa que m'agrada. Sí, les recordar cartes una aquestes mica. que a vegades són de vergonya aliena, també. Jo me les Sí. llegeixo i penso, reina. una cosa, estic en un mar de Ni dubtes, unes Shakespeare, frases mai d'aquestes. res tan cursi. Oh, quin horror! Va, molt ràpid, breument. Vinga. Cinquena, heu pensat mai amb aquesta persona potser m'hi hauria pogut casar? Oh, sí, clar.
però que no hi ha hagut res amb una Que no t'hi persona. vas acabar casant. Exacte, que hi va haver alguna cosa però no va acabar bé pel que sigui. Bueno, que va bé, entenent acabar bé com... abans i a Sí. posteriori potser has pensat que t'hauries pogut casar. Clar, és que el moment vital és molt important, eh? Tu si m'ho demanes amb 30 anys, igual t'hagués respost que sí. Amb 50 dius no. Jo crec que és molt situacional, això. Molt del moment vital en el que estàs i de més. Sí. També perquè té aquest punt romàntic, no? clar. La història ficció, tot el que hagués pogut passar i no va passar. Que quan estàs tonto, Ens no? encanta romantitzar, eh? Exacte. Molt. Clar, gent deprimida, per exemple, se'n va aquí a la història ficció. Sí. Ai, hauria d'haver anat. I després busquen per xarxes aquella persona, que va ser el noviet o la novieta de no sé fa quants anys, es pensen que anirà bé, potser està en un moment vital igual aquella persona, comencen a anar junts i no va bé. Clar. Perquè ja no hagués anat bé aleshores. Això passa molt, eh? D'aquí podia ser arguments de sèries, sí. Doncs jo en aquest sentit penso que com que la vida et dona molts camins per triar i no sabem què hauria passat si haguéssim triat l'altre, jo hi ha dues persones de la meva vida que crec que hagués anat bé. Sí. Perquè inclús ara hi vibro amb una sintonia molt xula. Ara és tota la gent fent càbales, eh? Sí, seré jo. Tota la gent seré jo. Seré jo. Ja ho saben, aquests dos. Que Ja ho saben. són ells, home, i tant, Vale, ho vale. saben, i tant. Visca l'amor. Sí. Sí, seguim. Heu mantingut mai el contacte amb una exparella per no perdre-la del tot, per si de cas? Ah, No, no, això jo no. no. Allò que dius, la deixo, però sempre és allò No, que... per tenir-la al banquillo, vols dir? Sí. No, no. No, perquè quan s'ha acabat és perquè realment s'havia Sí. d'acabar i no havia via possible. Aleshores, vull dir, ja has provat si hi havia via, no hi havia via, s'ha acabat. Sí, sí, té sentit. totalment d'acord. No, no, al banquillo sempre gent nova. Sí. Heu mirat mai enrere i us heu adonat que vosaltres també heu fet mal? Sí. Sí. A més, mira, jo parlo molt de gent tòxica. De fet, tinc un llibre que es diu Tosinía Rojas, que va sobre gent tòxica. Sí. I explico que tu pots ser tòxic per a algú sense voluntat de ser tòxic. Sí. Mira, relacions I pot tòxiques. passar, això. També. Que el dolor és el mateix. Dius, no hi ha voluntat de fer mal, però el dolor al final és el mateix. Completament, sí, jo també estic segura que he fet mal i he trencat... En un d'aquests que m'hagués casat li vaig trencar el cor. Imagina't que rebuscat tot plegat, Clar. filla meva. Ui, també és Sí, clar, sí. l'acceptació de dir no tot és culpa dels demés, no? Clar. Posar-nos una miqueta en què tots tenim una part de culpa sempre Clar. Sí. i no volent, perquè és el que sentim. Sí, culpa o responsabilitat, que en aquell moment vas prendre una decisió que no tocava o no ho vas fer del tot bé i aleshores, bueno, és la teva responsabilitat, ho hauries pogut fer millor, sí. T'has volcat mai en la feina o en un nou projecte vital per superar una ruptura? És a dir, com m'hi dedico i m'aïllo de tot el que estic sentint per intentar superar-ho? És una estratègia molt utilitzada, eh? I jo, per exemple, a la feina no, però amb esport sí. Aleshores, La distracció. Bueno, exacte, Famosa una distracció. distracció. Perquè quan tu no pots anar a l'origen del problema, has de compensar les conseqüències d'aquell problema. I al final el compenses doncs, a la feina, o sortint, o fent esport, o amb amics, fins que guanyes aquesta perspectiva. Vull dir, és una estratègia molt habitual i jo l'he fet servir, eh? Jo faig servir fases, ploro molt els primers mesos, i dic mesos perquè em dura molt, perquè a mi el drama m'encanta. Vale. Llavors em revolco en la porqueria i en el pobre de mi, i un victimisme, i mira què m'ha fet, i mira què m'ha dit, i tal, que els meus amics pobrets els hauré de convidar a dinar cada 2 per 3. I no m'ho mereixia. Exacte. És que mira què li he fet jo perquè em tracti així, saps? Aquestes coses. I després sí que és veritat que la segona fase és de, bé, prou ja de plorar, d'expulsar-nos les culpes i els drames i cap endavant i a fer coses que m'omplin i em facin a mi estar Otra molt cosa millor. mariposa. Sí, I l'última pregunta del joc. Vinga. Has arribat a pensar mai que no tothom arriba a estimar de veritat? No, jo tinc claríssim, no tothom m'arriba a estimar de veritat. Uau. Pensa que hi ha gent amb Dures molts traumes, hi ha gent que no sap estimar. Hi ha patologies, o com per exemple trastorns de l'espectre autista, com Asperger, que els hi costa molt connectar amb una persona i sentir l'estimació. Aleshores, tingueu clar que hi ha molta gent que no pot arribar a estimar mai a la vida, eh? Sí, mira, la meva neboda té Asperger i és molt curiós perquè se'ls hi va morir el gat de casa i la meva altra neboda i la seva mare ploraven i ella els hi preguntava, però per què ploreu? I ella es deia, home, perquè s'ha mort la gata i ens l'estimàvem molt. I ella deia, jo també l'estimava, però no em fa pena. Clar, ella no sap... Clar, saps què és estimar? Clar. I en certa manera penses, quina protecció que porta per la vida, també està molt bé. Sí, no li trencaran massa A vegades la sí, veritat, sí, dirà, no, vale, no? doncs una Et altra. perds moltes coses, també. Sí, també te les perds, però bueno, clar. dius, bé, tot és equilibrable, no? Ja. És, aviam, Tot és també de és parts bo. bones i no exacte, tan bones. és com t'hi poses. I jo també penso que hi ha gent que no... Jo crec que sí que hi ha gent que sap estimar, però no sap traslladar un amor sa. Sí. Aleshores,
aleshores, dins seu sí que hi ha estimació, però no sap crear un ambient sa a l'hora d'estimar. I molta gent es confon, perquè confon la passió amb estimació. Correcte. La passió és una cosa que sempre diuen, sempre em demanen, no m'ho fet la pregunta, però sempre em diuen, quan dura l'enamorament? Depèn. Perquè si és passió, dura fins que coneixes el teu objecte d'enamorament, no? Si és amb un cotxe, doncs quan ja saps com va, ja m'he cansat. Amb una persona, doncs depèn, 2.000 hores. Si et veus cada cap de setmana, doncs trigues més. Si et veus tota la setmana, trigues menys. No? Clar. Aleshores confonem molt sovint l'amor amb altres coses, que no són amor. Sí. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos per haver vingut avui a Dit al Llit i per haver-nos permès aprendre de vosaltres i per haver sigut tan generosos amb totes les preguntes que us hem fet. A Moltes vosaltres. gràcies. I ara, Superbé, Sí, i sí. des de casa també esperem que hagueu après o desaprès moltes coses sobre l'àmbit de les ruptures. No us reieu, és normal, i aquí tot es pot parlar. i tant. Molt bé, gràcies. Adéu. Moltes Fins una Gràcies, altra. ens veiem. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Menos